Porque te tengo y no, porque te pienso, porque la noche está de ojos abiertos, porque la noche pasa y digo amor, porque has venido a recoger tu imagen y eres mejor que todas tus imágenes, porque eres linda desde el pie hasta el alma, porque eres buena desde el alma a mí, porque te escondes dulce en el orgullo, pequeña y dulce, corazón coraza, porque eres mía, porque no eres mía, porque te miro y muero y peor que muero si no te miro, amor, si no te miro, porque tú siempre existes donde quiera, pero existes mejor donde te quiero, porque tu boca es sangre y tienes frío, tengo que amarte, amor, tengo que amarte, aunque esta herida duela como dos, aunque te busque y no te encuentre, y aunque la noche pase y yo te tenga y no. Poema de Mario Benedetti, Corazón Coraza, és un dels meus poemes preferits, m'encanta, és perfecte. Bé, doncs avui volia començar directament amb el poema per no pegar-vos el rotllo primer. No hi ha massa cosa que dir, s'acaba l'any, últim dia, per aquí darrere he posat unes espalmetes per celebrar que no es veuen gaire, també he posat un cor, a veure si arribo, també per celebrar el Catall. Bueno, tonteries a part. Res, que s'acaba l'any, que tinc una demanda, una persona que ha llegit que ha mirat un dels vídeos m'ha demanat que faci un conte d'uns ninos que ha fet el seu fill en plastilina. Eva. El Sergi, que ha fet uns ninos en plastilina que es diuen, un moment que vaig a mirar els noms perquè no els sé de memòria, Freddy, Foxy, Jason, Bonnie i Bendy, que sembla ser que són uns ninos de terror. Ara us vaig a ensenyar com estic rudimentària. Vaig a girar la càmera a veure si veieu la plastilina. Espero que es vegi bé. Això ho ha fet ell, si no m'equivoco té 7 anyets. A veure... Bueno, doncs... Bé, són animals de terror. Cap a la setmana que ve faré un conte de terror amb aquests 4 ninos. No sé si me'n sortiré, espero que sí. Bueno, res, només desitjar-vos que acabeu molt bé l'any. Aquest any ha sigut un any dur i dolç a la vegada. Jo tinc moltes ganes de començar l'any nou. Espero que sigui tan fantàstic com el final d'aquest any en el que estem. I ja, que m'enrotllo. Vinga, un petó, bon 2019, adeu!